Verus. Vale, ya. Trigger. Ya. Però posaràs música, no? Sí, però no cal que estiguis així, que me poses nerviosa. Diguem ja. Bueno, quan... Ah, sí, ja sabem. Sí, ja sabem, ja. Mira. Calaco, no te moguis, perquè llavors en Virano li dona part d'allò, també. Tu qui et com en Virano? Si no, pobre, sembla que estigui aquí castigat. Mira. Molt bé. Així. Molt bé. És que la mida bona és la que té aquí dalt. Aquí darrere el té massa curt. Així no fa mal. Ah, però sí que s'ha dit també, una mica. No te fa mal ni res, no, Virano? No rasca ni res, no? Què fas? No ho sé. Vale, ja està, eh? És com un...